Me buscaba. Ei, Josep, que teniu la meva alta ja o què? Doctor Josep Lleó. Doctor Josep. Doctor Josep. Doncs no, encara no. Però el doctor Bell vol que vagis a veure un pacient que acaba d'arribar. O sigui, ja marxo avui? Precisament per això, perquè com que marxes, doncs ja no tornarem a demanar que ajudis a ningú. I què té? Oh, espera, deixa'm que ho endevini. Càncer. Ah, sí. Sí. Porta només un mes. O sigui que no siguis bèstia, eh? Ja saps que els primers 30 dies són els més durs. No sé si te'n recordes. Uf, del meu primer mes aquí ha passat la tira. Però sí que me'n recordo, sí. Està bé, l'ajudaré. Quina habitació està? A la teva. I a més està arribant ara. O sigui que si li vols donar la benvinguda... Però això és injust. Encara que no ho hagués volgut fer, ho hagués hagut de fer. Tramposet. Mir Josep! Doctor Josep! Mir Josep! Tens el Lleó, no? Sí, sí, sí. El doctor ens ha dit que vindries. Ara marxem nosaltres. Família, família, anem a fer un cafè. Anem, va, va. Truca per qualsevol cosa. La dieta. Sou molts, no? Mm. Quin rotllo. Bueno, de vegades sí, de vegades no, eh? Com et dius? Rim. Rim? Jo sóc el Lleó. Hola. I Rim? És un nom de Tunísia. Ma mare és d'allà. Ah, hòstia, vol dir alguna cosa? Mm. Bueno, és el nom d'una gazela d'ulls grans, però ja no existeix. Es va extingir. Es va extingir? Com és això? Mira, culpa dels lleons. Dels lleons? Els lleons van fer que s'extingissin els rims? Ja veus? Hauré d'anar amb compte amb tu. Ah, doncs no m'ho crec, això. Bueno, ho pots esbrinar fàcilment, perquè suposo que saps llegir, oi? Sí, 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 sé llegir. Ah, vale. Però és que per molt que vulguis extingir la teva família, necessitaria tota una manada, saps? Vols que et porti una volta? I t'ensenyo tot això? Mira, tio, no fa falta que... Són 5 minuts. 5 minuts. Escolta, estava parlant i m'has tallat. Deixa'm acabar. Acaba, acaba. Merci. Sí. Deia que no fa falta que em cuidis. Que ja suposo que el doctor t'ha enviat per això, no? Tu deus ser com una espècie de nen avançat amb això del càncer. Si no, aquesta habitació mixta no l'haguessin permès. Però ja li vaig dir al doctor que estic bé, estic de puta mare, no necessito ningú. Ni una mainadera ni ningú que senti llàstima de mi, d'acord? Ja sé que el que tinc és una merda. I sé que m'espera més merda. Ho sé. Res del que tu diguis em canvia. O com estic, o el que tinc, o res. M'equivoco. T'equivoques molt. Ah, m'equivoco? Sí, sí. Em pots curar? No, no, no et puc curar, però és que jo tampoc havia acabat de parlar, saps? Uf, acaba. No em fas llàstima, això primer de tot. O sigui, no he vingut aquí ni a lliçonar-te ni a entretenir-te, i no sóc un nen sabia del càncer. O sigui, només volia ensenyar-te on viuràs i uns petits trucs perquè el teu dia a dia aquí sigui millor, ja està. Jo tampoc estic aquí per cuidar nenes, m'entens o no? Ja sé que tens una merda i que t'espera molta més merda. I que res el que et digui canviarà això, ja ho sé. Ah, ja està, ja s'ha acabat. Sí. Molt bé. Gràcies per ser sincer, eh? De res. Llavors què, vens a fer volta o no? Que no, hòstia, que no tinc ganes de veure res, ja t'ho he dit. Bueno, et vull demanar una cosa. Que ja t'agrada o què? M'agrada el teu llit. Està al costat de la finestra i a mi m'agradaria estar... Al costat del carrer, no? Les millors vistes. Això mateix, nen savi. Molt bé. Tot teu, jo marxo avui. Bueno, però abans de marxar treure's aquesta merda, no? Quina merda? Tot això que tens aquí! Sí, sí, tranquil·la, ja, ja ho trauré. T'estan fent quimio ja, oi? Una sessió, com ho saps?
No, perquè ja et cauen els cabells. Jo de tu me'ls afaitava abans que et caiessin. Aquí t'has de pensar els esdeveniments. Si necessites plorar, plora abans que ho necessitis. És vital per sobreviure. Què passa, que tu t'avances sempre per sobreviure o què? No, és el que he intentat sempre. Molta sort, Rim. Veni, veni! Andrade! Que vull sortir ja, home! Hola. Ho sento, l'operació s'ha allargat. S'ha mort o què? Lleó! No s'ha mort. Vaja amb això teu. Va, a veure, va. Molt bé, el pulmó està perfecte. Com us agrada fer-vos els interessants, eh? Què? Lleó. Lleó, què? Està net, collons, ho veig, està net? Sí, està net, està net, sí. Tot va bé, doctora? Jo... has de ser fort. Això és una putada! Això ho hem de negociar, collons! Deixa'm parlar, Lleó. Jo no puc tornar! Què passa, que això no pararà mai o què? No s'aturarà mai o què? Si hi ha algú a dalt, el cabre un dia se les veurà amb mi. Que es prepari. Avui no em surten les paraules. No tinc alè per caminar. Una finestra se m'emporta. Forces per tornar. He viscut un temps despert. He viscut un temps somiant. He viscut un temps serè. I he viscut un temps com cal. Res tornarà a ser igual. I lluitarem fins al final. Un nou matí pot morir. De tu tantes coses m'has ensenyat què és estimar. M'has portat fins a la porta i he descobert la meva clau. He vist
viscut un temps rabent. I he viscut un temps donant. I he viscut un temps al cel. I en un desert sense final. Res tornarà. Tio tonto que va repetint de curs. Tothom se'l mira amb cara de pena mentre es van aprovant i van passant de classe. Aleix, para! Jo no t'he mirat ni et miraré mai amb pena. I saps que la gent que t'estima tampoc ho farà. Què passa? No t'agrada? Sí, clar que m'agrades. Puc veure la cama? L'ortopèdica, vull dir. No t'enganyaré, Lleó. Per la mida i el tipus de tumor que tu tens, el risc és molt elevat. Tot depèn de com responguis a la quimio. Avui és l'aniversari de l'Ignasi. Seria... Vull dir. Podríem venir aquesta tarda? Al cementiri? Segur que si els dic els polseres volen venir. Hola, Cris. Et volia dir que els polseres anirem al cementiri de Collserola. Toni és mort. Ja sí que és mort, però només es fan 18 anys una vegada. Què collons has fet, Riu? M'he avançat. És així com penses ajudar la meva germana? Sí. Doncs mira la propera idea brillant que tinguis, com per exemple deixar calva la meva germana abans me la comentes. Que pensin així que preocupa, no? En canvi, que els hi passes polseres no t'importa gens. Saps què? Jo no sé ni qui ets ni en què t'has convertit. En polseres no és així.